que nosaltres assumim aquest, aquest, aquest repte de la cultura com una forma de combat polític principal per seguir plan democràcia i llibertats. La cultura avui en dia és la principal eina que tenim les persones que defensem la llibertat la, i la democràcia per seguir defensant societats justes i igualitàries i combatre els fenòmens d'odi i els fenòmens de rebuig que estan creixent a tota Europa. No? I per tant, aquesta és una bandera que nosaltres aixecarem en molts àmbits, en els àmbits dels drets culturals, en els àmbits de la defensa de la llibertat d'expressió, en els àmbits d'una cultura igualitària i un accés igualitari a la cultura per a tothom i per tant aquest serà jo crec que un ministeri clau per seguir avançant en, en drets i llibertats en aquest país i hem de fer les coses bé també en el sentit que el, els sectors culturals que són molt diversos en aquest país tenen moltes necessitats hi ha una qüestió de precarietat laboral que hem d'afrontar en, en molts sectors i des d'aquest punt de vista hi ha tot el projecte de l'Estatut de l'Artista que, que està tirant endavant però que, ha, que està encara per desenvolupar en gran part hi ha tota la qüestió de la, de, dels drets culturals però hi ha també doncs, tota la, tota la tota tot el, el, tema de l'accés a la cultura i un accés a la cultura que ha de ser universal per tothom i arreu del territori, eh? que aquest és un altre dels grans reptes que tenim en aquest país, que l'accés a la cultura és molt desigual en funció del territori on on està i la, el fet de fer, de fer arribar la cultura i promoure la cultura arreu d'Espanya serà també un dels, nostres, un dels nostres reptes. I després perquè també el Ministeri de Cultura ha de ser el gran, el gran, el gran, el gran ministeri de la plurinacionalitat i de la pluralitat d'aquest país. Nosaltres eh, com a ferms defensors que som de la pluralitat, de la plurinacionalitat, de, la, de les llengües, eh, de la defensa de, la, de dels drets lingüístics de tots els ciutadans i ciutadanes d'aquest país, volem també que aquest, aquest ministeri sigui la gran casa de l'avenç en matèria de pluralitat eh, lingüística i cultural d'Espanya, que és un també, i ha sigut sempre un dels grans reptes i les grans prioritats dels comuns. No? Per tant, assumim aquests reptes amb molta... Amb, molta, amb, amb un sentit de la responsabilitat gran, jo crec, com a organització, no només jo com a ministre, però jo crec que com a comuns assumim aquest repte amb un nivell de responsabilitat gran, contents per l'aconseguit, però també conscients dels reptes que tenim per davant.